La Fundació AIXEC celebra un any més a Torrent la passarel·la Alma. Un total de 12 dissenyadors de moda de primera línia participen de forma altruista en este event. El valencià Francis Montesinos coordina la part artística d'esta desfilada que va sorgir de la idea d'Eugenio Reyes, un jove amb paràlisi cerebral. Fa els últims retocs a les peces que lluiran els models en la segona edició de la passarel·la Alma. 5 d'estos models seran persones amb paràlisi cerebral, igual que Eugenio Reyes, a qui un dia se li va ocórrer esta idea. Hacer algo diferente para un modelo de integración. Y un día fui al taller de Francis y me atendió, le gustó un poco la idea y luego ya empezamos a trabajar. Conocí a Eugenio, ¿no? Que es el que más me mareó y el que más me conmovió también para tirar este proyecto para adelante. El dissenyador valencià Francis Montesinos no va dubtar a sumar-se al projecte. Ell s'encarrega de la coordinació i de posar-se en contacte amb la resta de dissenyadors que participaran enguany en este event i que també acceptaren la invitació. Tots ho fan de manera altruista. Yo creo que está muy bien, ¿no? Aunar esfuerzos y conseguir esto y volverlo a hacer, pues me parece que es muy interesante. La cita tindrà lloc el proper diumenge 16 de gener a l'Auditori de Torrent. La passarel·la Alma està organitzada per la Fundació AIXEC i presentarà un programa artístic integrador possibilitant la participació de les persones amb discapacitat. I ara música.